A la tranquil·la i acollidora vila d'Arbúcies, situada al sud de la comarca de la Selva, s'hi respira durant tot l'any pau i tranquil·litat. Però durant 4 dies del mes de juliol, milers de joves d'arreu dels països catalans acudeixen a l'acampada jove que organitzen anualment les joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya. Junt amb el Senglar Rock de Montblanc, el Rebrot de Berga i l'Almadrava Rock dels Poblets, l'acampada d'Arbúcies és el festival on més grups del país es poden veure en directe. Sens dubte, enguany, amb gairebé 14.000 assistents, és també el festival d'aquestes característiques amb més bona acollida en nombre de públic. A partir de les 6 de la tarda del dijous 19 de juliol, quan el terra encara era moll per les intenses pluges del matí i la nit anterior, la zona d'acampada va anar-se omplint paulatinament de persones. Hi havia perfectes coneixedors del terreny que s'afanyaven a col·locar la seva tenda en algun lloc estratègic, allunyat dels rajos del sol i, conseqüentment, de la intensa calor dels migdies. I n'hi havia que no coneixien el terreny i que, a més, devia ser la primera vegada que acampaven perquè massa traça no tenien. L'important, però, era preparar-se per a passar 3 dies en contacte amb la natura, la política i, lògicament, amb la música en directe. La carpa va ser l'escenari dels primers concerts. Els primers en tocar van ser els cellarencs a Quitanxer, que ja gairebé tenen enllestit el seu primer disc compacte, un treball que esperem veurà la llum ben aviat. Els següents en actuar van ser els vilanovins No Anem Bé. En aquesta actuació i en les altres a les que ja ens tenen acostumats, ens venen a demostrar que tant ells com la resta de grups d'aquella carpa tenen un públic fidel i que se sap gairebé totes les seves cançons. Els No Anem Bé ja no necessiten talonejar cap altre grup per gaudir d'un públic engrescat. El carismàtic Jordi Puig, al capdavant de la formació Petit Furs, és un altre grup que també va connectar molt ràpidament amb el públic. Des de les illes provenien els Oprimits. D'aquesta banda cal destacar-ne la contundència del seu directe. I abans que sortissin a l'escenari els valencians Vàters i per cloure la vetllada els Festa Fotre de Calonja van irrompre amb les seves cançons divertides i enganxoses. L'Albert Fort, el cantant, ens han dit que tenia una nit molt xerradora. A continuació i fins a la matinada, aquell indret va transformar-se i va passar a anomenar-se Carpa Dance, on el DJ Craze es va dedicar a allargar la festa fins ben entrada a la matinada. L'endemà divendres, aquesta carpa va tornar a acollir grups de rock, concretament els que participaven en el concurs de maquetes J-Rock. Per exemple, van poder veure en directe els Buscant Baix o bé prominents també de les comarques de Ponent, els In Extremis. A partir de les 9 del vespre del divendres, el camp de futbol municipal d'Arbúcies, emplaçament molt pròxim a la carpa i a la zona d'acampada, va acollir les actuacions de les formacions més conegudes del festival. Els gironins tipus Xi van obrir aquesta tanda de concerts i els Macaco no van tocar per baixa de darrera hora. A continuació, els vendrellencs Lacs en Busto amb un Pemi Fortuny sense massa ganes de fer comentaris de l'escenari, molt al contrari del que succeïa la nit anterior amb l'Albert Fort dels Festa Fotre. Tot i amb això va fer-ho passar d'allò més bé a un públic totalment entregat. Els valencians Obrint Pas tampoc no van fallar en aquesta trobada anual. Van tancar la nit del divendres a l'escenari del camp de futbol els valencians Sangatxo, però abans van sortir a l'escenari els bascos Betagarri, que ja vam tenir l'oportunitat de veure al Senglar Rock de Montblanc. A continuació, a la Carpa Dance, el DJ Craze, acompanyat dels bascos Selected DJs, van acabar de rodonir la nit. Per aquests altaveus del servei de megafonia es podia escoltar la programació de l'emissora Acampada Ràdio, que emetia música i comunicats interns. De l'acampada, la gent de seguretat... La música dels reusencs Whiskins no va faltar en la programació d'aquesta ràdio tan singular. La gent en aquest festival de nit assistia a concerts i de dia o es posava de peus al riu o intentava dormir. I sembla que això de dormir no s'aconseguia gaire perquè entre megafonies i el típic timbaler... L'endemà dissabte a la tarda, els bergadans Escàndol Públic van protagonitzar una sorpresa força sonada. Van encapçalar una manifestació. De tornada cap al camp de futbol per a gaudir de la darrera tanda de concerts, els assistents s'abastien de les provisions predilectes. Aquesta va ser la fórmula més demanada. Després del Burman Flash, la companyia elèctrica d'Arma va fer les delícies dels congregats. A continuació, l'actuació més esperada, el concert estel·lar dels Pets amb gairebé 14.000 assistents corejant les cançons dels de Constantí. Doncs sí, us estimem.
I per cloure el festival, 3 formacions més, els catalans Doctor Calypso, els madrilenys Hechos contra el Decoro i els bascos Selecta Colectivoa. L'any que ve, més.